Portàvem setmanes ja dient-ho amb la Xènia, comentant-ho, i per fi ha passat. Divendres es va estrenar Sálvese quien pueda, que és la nova sèrie, jo diria que és més un reality, protagonitzat pels col·laboradors de Sálvame, que ha comprat Netflix. Bienvenidos a América. Yo nunca he estado hasta los huevos de Terelu en Miami. Eso, tener huevos, hasta los huevos, tener los cojones de decirlo. ¡Ay, qué ha pasado! Creo que nos ha faltado un poco de lo que siempre hemos predicado. Ah, pues haberlo hecho, Terelu. Haberlo hecho, que siempre das las lecciones a todo el mundo y no te has levantado. No lo has hecho. Mañana me voy a España, ¿eh? Yo me pago la vuelta, pero yo me voy a España. ¡Hombre! ¿Speak in English? Foto, one, two, three, four. Allí. Cariño, ahora te doy una botella de gazpacho, tranquila. ¿Qué quieres, la receta? No, la receta no te la voy a dar, ¿qué coño te voy a dar la receta? Pero es que a ti te ha contado una historia un asesino. Un asesino nunca mata a la víctima. Es un asesino. A mí me ha matado en vida. Esta casa está maldita, yo os lo dije. Es la casa maldita de Norbert Road. ¿Por qué compraste una taza maldita? ¡Arranca, Manolo! María, por tu lado, por tu lado. María, cuidado. ¡Que está debajo vuestra! María, me tienes el brazo destrozado, joder. ¡No vamos a divertir mucho! Aquest era el tràiler. Realment jo penso que Iker, les expectatives eren altíssimes. Amor, m'ho penso tornar a descarregar ara mateix. Quan torni a Madrid en el AVE, t'ho juro que m'ho torno a mirar. O sigui, me voy a meter los tres capítulos en el alma. O sigui, és que em sembla meravellós. Són només tres episodis que s'han fet curtíssims. De Miami, però ara faran Mèxic. Vale, és el que desconeixia. Clar, amor, ara van a Mèxic i en faran tres Mèxic, més? Crec que sí. Vale. Crec que sí. No sé si són nou per tancar la temporada o són sis. Diria que nou, però crec que en són sis. No ho sé, no m'he informat. Igualment, no tengo fuentes. Aquí els mirarem absolutament tots. És increïble. Primer vull parlar d'aquest tema de Estela Basura, que diu molta gent, no? Saps què passa? Que crec que en aquest reality documental queda com molt clar que, hòstia, que ells sempre s'han dedicat a l'entreteniment. I la cosa és que, clar, sempre hi ha una fina línia entre el periodisme, entre ser periodista, bàsicament, sí, i el tema de fer tele, fer show, fer espectacle i tal. Hòstia, òbviament fan un periodisme del cor, sí, i tu dius, hòstia, et pot interessar com a espectador, com a persona, com a ser que se'n quiere informar, et pot interessar més o menys aquest món. Saps? Però després hi ha una cosa que és òbvia, que, hòstia, que a nivell d'entreteniment i tal i d'espectacle, hòstia, oferir un espectacle com el que estaven fent a Sálvame, tantes hores, inventant-se tantes coses, sí, constantment i tal, hòstia, és un programa que ha vist molta gent i que ha acompanyat a moltíssima gent. I que per més que t'agradi que no t'agradi, hi ha molta penya que el mirava i que el mira i que, hòstia, a nivell de memes i a nivell de material és un programa que ha generat molt de rebombori i que sempre, vull dir, la cultura popular sempre ha estat molt present, Sálvame. Evidentment, i que a més trobo que criticar aquests programes perquè són telebasura i perquè tenen un contingut aparentment buit, no només ho trobo arrogant, sinó en un cert, de certa manera ho trobo com classista, en plan, sí, què més dona? No he de consumir contingut sempre que m'aporti cultura, que m'aporti coneixement, però que m'aporti... Però aquí està la cosa. Puc, sí, veure perquè... coses simplement per passar-m'ho bé? Clar, perquè vull dir, et quedes com molt en una posició de ser una mica snob, en el sentit de dir, hòstia, has de saber també des de quin prisma estàs observant el material que se t'està oferint. Exacte. I molta gent es pensa com, ah, no, però si són periodistes, esto no es hacer periodismo, cariño, però si lo miras desde la fuente del entretenimiento, dius, hòstia, això sí, que et pot agradar, és que para gustos los colores. I, de fet, quan es va estrenar, quan Netflix va dir, hem comprat aquest format i nosaltres farem un reality, molts comentaris anaven en contra d'aquest format, de Sálvese quien pueda, precisament per això, no? Vols com que et digui una cosa? Digues. Saps que vaig anar a la presentació? Què dius? Vaig anar a la presentació de Netflix i els vaig veure tots. Primera notícia! Amor, sí. I, de fet, mira, et prometo una cosa. Torno, no sé quin dia torno, però el proper cop que vingui aquí al plató, sí, a gravar amb vosaltres, et porto un regal de Sálvese quien pueda. De sobte ara em fa moltíssima, sí, il·lusió. Vale? Fet. Vale, promet. Fet. Vale, molt bé, promesa feta. Fet. Dit això, Sálvese quien pueda, si espereu que sigui el mateix format que Sálvame, no ho poseu, perquè és que no té res a veure. De fet, l'única cosa que tenen en comú són els protagonistes. Tenim la mitiquíssima Belén Esteban. Amo, princesa del pueblo. Que, no, ara patrona. Ara patrona del pueblo. Ara patrona del pueblo. Després tenim a la Lídia Lozano, coneguda pels seus drames. Yo bailo el chumirero en Miami. La mejor, la Terelu. Oh, Terelu. Terelu, per favor, aquest moment, aquest moment, per mi, el moment de Terelu, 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 i la Lídia mirant el reality, mirant el programa a l'habitació, increïble, i el de Los ojos del caimán.
Bueno, bueno, mira bueno. Los ojos, mira los ojos, esta mirada negra, tiene la mirada negra. Per favor. Ara posarem alguns highlights, després també hi ha la Txelo, la Patiño, evidentment. Amo Maria Patiño, jo per també, favor. Jo també, el riure que una té. Cosa, no, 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 Maria Patiño, és que és un personatge... La Maria Patiño és increïble, és amor. És increïble. És increïble, com a personatge televisiu, és... Vamos, la, sí, saps, de les millors. Saps, fa que la segueixo, la Maria Patiño, des de d'Onde Estàs, Corazón. Ni, no tinc ni idea del amor, que hagués imaginat. Amor, d'Onde Estàs, un programa que es feia Antena 3 abans i que el posaven després de l'Homo Zapping, que el feien els divendres. Vamos, que ets fan dels inicis, però és que inicis, soy eh? Fan de Maria Patiño. I què me'n dius dels Quicos? Quico Hernández i Matamoros? Bueno, per mi, tu que l'has vist, potser estàs d'acord amb mi. Es veu com una perspectiva, sobretot de... No sé si el Quico Hernández és el que compra moltes coses per les nenes i tal. Aquí està la cosa, aquí està la cosa. A mi aquella seqüència, aquell clip, el comprando rollo de esto pa mi, esto tal, ponme 3 de 4, tal, esto lo paga la productora, ya ves el dinerito que tienen, esto no, esto yo no lo pago, yo no pago nada. Això a mi em va semblar una mica... Que vaig pensar, clar, jo si fos ell pensaria... Ui, amor, compta amb això perquè de vegades... Perquè la gent t'estima molt ràpid, però la gent també t'odia molt ràpid. I més saps? En I ja, aquest tipus de... Clar, amb clar. Els temes de semblar o no semblar arrogant, que no dic perquè potser és una persona meravellosa, però és com, hòstia, segons el que sale en pantalla, tienes que ir con un poquito de cuidado. I sí. En aquest moment vaig pensar, ui, cuidadito con lo que decimos, porque... Jo també. Després, el que sí que m'ha sorprès molt és en Sandoval, el Víctor Sandoval. Hòstia, una cosa m'ha sorprès boníssim. A bo, o sigui... Però sí, però és un... Sí, parece un trozo de està pan. Està bojíssim. Sí, amor. Està molt boig, li ha afectat molt. Ara també en parlarem. Sí. I després, he enyorat molt la Mila. Sí, la amor. Mila crec que hagués donat sí. Un contingut hòstia, increïble. Li hagués encantat, a més, participar-ne. Sí. I n'han parlat aquests, la Lídia, la Belén sí. I tal, han dit que els hi hagués encantat, que hagués estat la Mila. Per desgràcia, va morir fa no tant. No fa tres... Deu fer dos, tres anyets sí, per un càncer. Uh-huh. Però sí, aquests són els concursants o les persones de Sálvame, els col·laboradors que participen allà. I el que fan és, bàsicament, que marxen a les Amèriques, que diuen ells, se'n van a Miami, concretament, i allà intenten com buscar-se la vida. La cosa és que, clar, vull dir, la coartada, no?, com comença el... Semblo com... Parezco Netflix, jo parlant del projecte. Tal qual, tal qual. És una entrevista, de cop. La cosa és que ells se'n van perquè acaba Sálvame i l'excusa és que no tenen feina. No tenen feina, exacte. Estan a l'atur. Clar, i han de marxar a un altre país per començar com a buscar-se la vida. Sí. Aleshores, amb alguns d'ells i tal, els hi fan com proves per poder entrar en una altra cadena, en un altre format i en un altre programa, però hi ha alguns que tenen molta més sort que d'altres. Aleshores, és com, a veure, provar suerte i a ver què acaba saliendo. Però és molt guai, hòstia. Però la persona que té el problema per trobar feina... Quin riure. Amor. Qui creieu que és, si no l'heu vist? La resolució del conflicte, quan li troben el programa que és... I ells reaccionant. No, Maria Patiño reaccionando. Aquest moment. Maria està llorando. És que Maria s'emociona mucho. Hòstia. Però també m'ha agradat perquè també hem vist una faceta molt humana. Sí. I això ha sigut molt maco. A la Belén, tu la veus i hòstia, té com una cosa de madraza, de la veus que... I també es veu que és molt estimada per la resta, o sigui, sí. Que pot tenir com aquest caràcter, sí. Que de vegades pot semblar fins i tot agressiu, però realment és molt estimada. I ells s'estimen molt entre si, tot i que busquin sempre conflicte. Sí, amor. S'estimen sí. Un muntó i es nota. Sí, aquí està la cosa, que de vegades és com quan estem en ambients de feina, sobretot vull dir, quan et dediques a l'entreteniment sí. I tal... Hòstia, generar molt de contingut i generar molt de rebombori, molt de soroll i tal és molt complicat de vegades. I, hòstia, sí. I és per mi el clar exemple, veure aquest documental, el fet de, hòstia, ells estan com, el que bé dius tu, no?, ficant entre ells tota l'estona sense parar, però, hòstia, que algú els hi digui alguna cosa de fora o que no formi part com del grup laboral o com del grup familiar i del vincle que tenen. De sobte maten a l'altra sí, persona. Sí, tal qual. I és molt bèstia. I això passa moltíssim, amor. I es nota que són amigues, i jo això també ho he descobert molt en entrevistes que han fet posteriors. Mm-hmm. Per exemple, han anat a la Pija i la Kinky. I han anat també a Reyes del Palique. Sí, sí. Això ha anat la Lídia i la Patiño. Sí. Doncs la Maria i la Belén han explicat una anècdota que a mi em sembla boníssima, que m'he pixat de riure. El vine, és una pasada, tienes cuento. Cremas, tienes antifaz, tienes una tele... Espérate un momento, te cuento. Te dan calcetines. Calla, pero yo voy detrás, ¿no? Sí. Y llevamos como una cama. Y delante va Matamoros, que decía que iba leyendo un libro y va roncando como... Y delante va María. Y llevamos ya 8 horas de avión y de repente... Yo estaba viendo una película. Estaba viendo una película de chinos, Kung Fu, de Kung Fu que me encanta. Y de repente yo me despierto y veo a alguien... Yo me acojo en el vivo. De pie. Yo digo, se está pegando. Al riure de la Patiño. Y veo a alguien así, ella sola.
Es verdad. Y todo el avión callado, ¿vale? La azafata me miraba y yo digo, tranquila. Es que yo vivo mucho todo. Al riura de la Patiño. Y veo la película y le digo a la azafata, tranquila, se cree que es la protagonista. Bueno, jo, són coses que a mi em donen vida. És meravellosa, amor. Igual que el moment en el que estan jugant el jo mai mai, jo nunca nunca. Hòstia, això és bèstia. Yo nunca me he sentido atraído por Kiko Matamoro. Bueno, yo bebo porque yo se me trae a veces... Y me veuen a no tots, menys la Lídia. Lídia, por favor, que me hiciste una paja. és que amor, el machirulismo cranencefálico d'aquesta persona és molt bèstia. El machirulismo cranencefálico és molt bèstia. És molt bèstia. Aquest comentari, jo, és que clar, són petites coses que dices, no hacía falta que saquemos el pene, saps? És una mica això, és bèstia. Jo he rigut bastant, he de dir, amb el Kiko Matamoros, m'ha sorprès. Perquè jo ara no el conec per col·laborador, que sí que jo vaig consumir Salvament en el seu moment, sinó jo ara la versió que coneixia era de marit de la Marta. Clar. I el trobava com un home superavorrit. I aquí m'ha sorprès. A mi també, però tampoc et pensis que... No, perquè definitivament... no és una persona que no tiene muchas especies en la cocina, saps? I de fet, si t'hi fixes, mai parla mirant els ulls. Mai. Sempre parla mirant a una altra direcció. És algo estrany. Què diria una persona del llenguatge no verbal, de tot això? Increïble, perquè, a més, porten a moltes... Salvame portant moltes persones d'aquestes que analitzaven el llenguatge corporal d'altres persones, però d'ells no ho van fer mai. Yeah. Jo crec que del Kiko traurien coses. A mi m'ha agradat molt, vull dir, m'ho he passat molt bé, perquè el moment... Ja és que, per mi hi ha moments que són meravellosos, momento de caiman, momento de... És que, clar, amor, s'ha de veure perquè és una experiència. El moment assassino d'en Víctor Sandoval. Ai, per favor. De verdad, mira, yo así no puedo seguir. Si no puedo contar mi vida... Pero es que a ti te han contado una historia de un asesino. Un asesino nunca mata a la víctima. Un asesino siempre es el que no ha matado. Es un asesino. A mí me ha matado en vida. Perdón, a mí me ha matado. A mí me ha matado. A él le ha matado. Yo llevo 10 años tratamiento psicológico. ¿Vale? 10. 10. ¿Vas a decir a mí? 10. Me he tenido que ir hasta de Madrid. Pues maravilloso. Vull dir, la relació que tenen ell i la Belén... S'estimen molt. És amb la de cariño, por favor. Sí. És que, Víctor, por favor, eres muy pesado. És que em recorda la meva millor amiga, Xènia, i jo. T'ho juro que... Es diu Xènia, la teva millor amiga? Sí. O sigui, bèstia, t'ho juro. I també m'agrada que no es perden les mítiques discussions que hi havia. No, amor, segueixen havent-hi aquí. Segueixen molt bèstia. Aquesta és una bastant grossa. Me parece muy cínico callarse cosas cuando... ¿Que quién se ha callado? ¿Que quién? ¿No te he dicho que, por ejemplo, hay dos grabaciones? Pero que me digas de quién. Yo quiero nombre. ¿Y qué hago? ¿Reviento esto? Sí. ¡Di el nombre! Sí, dígalo. No tires la piedra y esconda la mano. Reviéntalo. ¡Coño! Dilo, Jorge, dilo. M'encanta el Víctor Sandoval, que no acaba d'estar allà, però sempre afegeix la cosa de reviento esto i el Víctor. Sí. Quan comença a fer com explicar les rutes, ai, mira, hi ha no sé què, i la Belén, Víctor, calla't, por favor, me vas a explicar hasta dónde está la puta panadería, Víctor. És com si te llevo por no sé què cuellos. Para cuellos. Para cuellos y te empiezo a explicar. Increïble. Ai, per favor, és que m'encanta. És que s'ha de veure perquè és una experiència extra, Sálvame. Sí. I si, vull dir, per exemple, jo no he sigut gaire consumidora, Sálvame. Jo tampoc. Memes, tal, moments, tal, icònics, coses que passaven d'un programa que els veies el dia següent i deies, hòstia, ha salido un clip de tal perquè se ha liado, bèstia, esto se tiene que ver. Moments icònics, sí. La Beyoncé, Baila el Chuminero, tot això, sí, saps? Sí. De Dile que te traiga el Miguel la maleta, tot la això. La noche de amor que tuvieron Chelo i no sé qui. Jo ho vaig veure en directe, també. Què dius? No vaig veure en directe, Sálvame, però vaig veure, van fer com una reproducció en una festa que a mi em va convidar a Madrid una persona... I vaig veure aquest moment en directe. I què tal? Increïble, amor. Increïble. En el moment que vaig sortir de l'escoteca, vaig veure la Txelo, vaig fer... Clar, és que... La Txelo n'hem parlat poc i realment és un... És, bueno... Ai, a mi em sembla molt bona. Té com un... No? A mi jo crec que porta molt com l'equilibri en sí, el grup. Sí. Perquè no és lianta, però en canvi, per exemple, la Belén i la Tere i la Patiño sí que són liantes, però... Sí. Amor, ha de ser molt dur. Ha de ser molt dur. També penso una cosa, és que no només com a reclam d'imatge, sinó com a reclam de, hòstia, que hi ha molts escàndols, que hi ha molta cosa, que hi ha molta... I al cap i a la fi penses, estic com venent una part de la meva vida a canvi de pasta, d'oportunitats i de tal, i d'un programa, i de... És molt dur, amor. És la vida que has triat, no, al final? Sí, però... O potser l'única que... L'única solució que tenies. Sí. Ja t'he entès perfectament. En resum, si esteu escoltant això i encara no heu vist Sálvese quien pueda... S'ha de veure perquè... L'Iker, la Xènia Casado i jo us el recomanem 100%. Sí. Bàsicament per passar una bona estona i ja està, per pixar-vos de riure. Hashtag entretenimiento, no seáis snobs, por favor. Molt ben dit. Love.
Oli Willy, si voleu recuperar el programa sencer, podeu fer-ho al videopodcast de Spotify. I si voleu més contingut del Love, ja ho sabeu, a les plataformes d'Evo, TikTok, Instagram i YouTube.